A veure, la situació la veiem amb molta preocupació des d'Esquerra. La veiem amb molta preocupació, en primer lloc perquè a tan pocs dies, a tan poques setmanes vista les eleccions, que es desmembri una àrea tan important com és urbanisme i que es comenci de pressa i corrents també la liquidació d'una empresa com l'EMU sense haver ni tan sols calculat quin és el cost que pot tenir l'Ajuntament en tots els nivells, a nivell jurídic, a nivell de recursos humans, fins i tot pel que fa a l'assumiment del deute a mitjà i llarg termini, etc., clar, representa una gran càrrega. I pensar que és producte d'un rampell després d'un enuig que l'alcalde Ros el vol vendre com una qüestió merament personal encara ens preocupa més, no? Perquè pensem que Ros, amb la seva experiència, si fa això no és per aquest rampell, no? I no ha sigut gens clar. I el que demanem és que sigui molt clar. La ciutadania ha de tenir confiança en el seu alcalde i, sobretot, ha de tenir confiança que des de la paeria es fa tot el que es pot per vetllar pels interessos de la comunitat, de la ciutadania. I des d'aquest punt de vista, doncs, se'ns planteja una sèrie de dubtes que, més que dubtes, són gairebé certeses. És a dir, si resulta que es desmembre aquesta unitat tan important i a més es passeja amb 3 regidors diferents, si resulta que això es fa quan encara s'ha d'aprovar el POUM, el Pla d'Ordenació Urbana, i sobretot es fa en aquest període en què sonen coses a la ciutat, te fa pensar que aquestes coses potser són certes. A la ciutat està sonant, per exemple, que a l'àrea residencial estratègica, on estava pensat que hi anés un Carrefour, doncs aquest Carrefour té intenció de tirar endavant, de desenvolupar la seva proposta, només que no en les condicions que tenia pensades, sinó en les majors condicions, que per tant necessitaria una requalificació de terrenys, i que aquesta requalificació de terrenys no és ni al POUM, no està contemplada ni el pla que s'ha d'aprovar encara, ni tampoc per tant s'ha contemplat com una proposta que des del punt de vista d'un ajuntament, del nou ajuntament que entri, es pogués valorar o no. Per tant, aquí segurament hi ha pressa per aprovar una modificació del pla urbanístic d'aquella zona. I per les notícies que tenim, podria ser que la senyora Camps fos un obstacle perquè això es fes així. Com també podria ser que fos un obstacle per a altres modificacions parcials, altres modificacions que ni tan sols al POUM estaven contemplades. És a dir, que el senyor Ros, per contentar una sèrie de peticions fetes per agents econòmics de la ciutat que hi tenen interessos no pas menystenibles, doncs té pressa per aprovar unes modificacions que segurament amb l'actual equip d'urbanisme no els hauria pogut fer, i com que Déu teme que ni aprovarà el POUM com ell vol, ni tan sols podrà aconseguir l'alcaldia en la propera legislatura, doncs és ara que té pressa per fer-ho. Això és una temença que tenim. En tenim moltes més, hi ha molts interrogants, i la ciutadania té dret a saber-ho. Per tant, el que li reclamem al senyor Ros és que ens aclareixi si al darrere de la destitució de Marta Camps hi ha alguna mena d'objectiu que va en la línia de modificacions urbanístiques que potser podrien ser obstacle, o la senyora Marta Camps podria ser obstacle per elles, i que també, en comptes d'estar-se el que queda de legislatura intentant refer l'EMU, intentant refer urbanisme, el que ha de fer és fer un exercici de transparència, fer un exercici d'explicació a la ciutadania, perquè la ciutadania no pot quedar-se amb la sensació que hi passen coses estranyes i greus a l'Ajuntament de Lleida. La ciutadania no pot quedar-se amb la sensació que s'ha incorregut en irregularitats i que aquestes irregularitats s'intenten tapar. Això és el que demanem al senyor Ros i esperem que ho satisfaci. No pas per interès d'Esquerra Republicana, perquè aquí la qüestió important no és pas
que Esquerra Republicana tingui interès en una cosa o altra, sinó que és que la ciutadania té aquest interès, i l'únic que fem nosaltres és recollir aquest interès i fer-lo palès.